forat. Et volen allà al mig, saps? Hombre, tu com no puguis dir? Vaig a portar aquell tosat. Com l'altra vegada. Obre la caixa, va. Aquí ve un menjar. Com te vas passar? Aquell estoc del David que no es pot treure. Això. Ai, Cesc, quins... Ja em perdonareu, els que vols dir allà al lloc. Que avui a l'armari ni a mi tenia un altre, tindrà dos. Va, tal. Vols dir-li, però, què? Sí, que són quants màsters, ja, eh? És que xinxarro. Oh! Yeah! Eh! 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 Ho has de fer així. Benvingut amb tu, eh? Sí! Sí! Eh! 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 Quasi com. Ui, no. Aixequeu la mà als màsters 50. Aviat el 50. Els màsters 50. La meitat, eh? La meitat, ja. Hòstia. Aquí n'hi ha que els ulls. És la primera vegada que hi ha prou d'estripers, Cesc. El vibrador canto, vinga. Satisfyer, vinga. Satisfyer, torna el Satisfyer. El Satisfyer és... No et moguis, eh? Sobretot no et moguis, corres perill. Que corres perill, ja no et moguis. Saps que estàs Satisfyer? Posa-li recte les espermites. Escolta'm, això de la cançó la tenim d'ensaixar millor, eh? Ja ho he dit, això. Ho tenim d'ensaixar millor, eh? Abans de res, digui's alguna cosa, va. Després, va. Carle, per què no? Volem unes paraules. Quatre, jo em sembla que fa 4 por ahí que us vaig entrar a la colla de rebot. Vaig entrar a la colla de rebot perquè havia de fer la nocturna, em van fallar tots els contactes i a través del Xavi vaig poder, i va ser una de les coses que ens ho vam passar molt bé, que més il·lusió m'ha fet de poder entrar en aquest grup, perquè m'hi he sentit des del primer dia, m'he sentit molt acollit. Ens vam perdre la primera nocturna. No! Culpa de la Núria. Molt bé. Va ser perdre els que venien del nostre. Es van trobar. Hi ha hagut un abans i un després. Va ser estrellada en Carterrico i llavors allò sí que ja va ser obrir els ulls i sentir-me molt a gust amb altres. I des de llavors són unes vacances obligades que marco jo mateix al calendari de poder fer la... Se t'ha acabat llegint el llibre. Se t'ha acabat llegint el llibre abans de dormir. I això. I l'únic problema del 50 és el major. Molt bé! Que sàpiguis que et farem un sopar sorpresa.
Jordi. Ja, Jordi.